Hem arribat ja a la fi del concert. Donem les gràcies, primer de tot, a l'Ajuntament de Cocentaina, a Ivan Jover i tot el seu equip per l'aposta que heu fet cap a la nostra música. A tots el nostre agraïment per haver vingut i per la vostra latent sensibilitat cap al que feu, no? I, per suposat, per creure en la cultura feta en valencià. Desitgem que tots els versos que heu escoltat deixen la mateixa empremta que han deixat en nosaltres. I ens acomiadem amb un altre poema de Maria Ibars que, fet a cançó, nosaltres hem titulat El bolero de la mar.
d'estrelles soltes. Moltíssimes gràcies.